Bon dia. En què et puc ajudar? Tinc un problema. Fa poc ha passat una funda dental i envoltant de la dent se m'adhereix residualment i se me fa difícil de retirar. Què me recomanes? En primer lloc, te recomano tenir una bona rutina d'higiene bucodental, en la que apliques una bona tècnica de raspallar 3 voltes al dia durant 2 minuts, que pots dividir-ho en 30 segons cada part, recordant sempre passar el raspall per dins i no solament per la cara que és externa. Ara que odio, fa molt que no canvi el raspall. Què raspall tens? Tinc dos, el raspall manual i l'elèctric. Quin me recomanes? Cada raspall té les seues característiques, però amb raspall manual no es respecten els temps i l'elèctric ve amb un temporitzador que t'indica quan has completat els 2 minuts. I depenent de la marca i el model també pot tindre diferents funcions com velocitats o detectar si la pressió que estàs exercint és la correcta. Vaig a provar-ho amb elèctric, però com funciona? Mira. Té una base que va connectada a l'endoll i el raspall va damunt de la base. Té 3 velocitats i el temporitzador. Gràcies, me ha quedat clar, però què me puc utilitzar? També tenim que netejar la llengua, ja que és una zona on s'acumulen bacteris i aquest pot provocar un mal alè. Ah, sí? Però entonces s'aclareix? Tranquil·la, és normal. A molta gent li passa el mateix. En aquests casos recomane el netejador lingual, que no evita les arcades, però les redueix. Vinga, va, vaig a provar-ho. Però com funciona? Tens que introduir aquesta part fins al fons de la llengua i arrastrar, que estaries arrastrant totes les brutícies fins a l'inici. Després ja netejaries amb aigua. Altre pas és respecte al que m'has comentat abans, que és la neteja dels espais interdentals. Que per aquest tenim sets dentals, irrigadors o raspalls interdentals, que van a retirar la brutícia, les restes alimentaris, la placa, i aquest no se crearà el carrall i les caries. Soc utilitzar fils dentals, però els irrigadors no m'agraden. Què és això d'interdentals? Els raspalls interdentals són aquests que si has utilitzat les sèries dentals tens que fer el mateix. Introduïs aquesta part entre els espais dels dents i moure-ho de costat a costat. I no solament entre els dents, en el teu cas, a l'espai que hi ha al voltant de les fundes. Està bé, me porta tot, però què més me recomanes? Per a finalitzar, te recomanaria un col·lutor. Ja en dic a ma casa, no fa falta que me'n donis. Amb aquest tindries tot el necessari per a tindre una bona rutina d'higiene bucodental. Està bé, me porta tot que m'ha dit, menys el col·lutor que t'ha dit. Recorda que el capçal hi ha que canviar-ho cada 3 mesos o si els flames estan desgastats pots canviar-ho antes. I els interdentals se canvien una vegada a la setmana. Adéu.